Gràcies per ser aquí. I Ramon, el que potser podríem començar per aquí és per què creus en aquest projecte d'espectadors, per què t'agrada acollir-nos al teu festival i si creus que als espectadors hem d'aprendre alguna cosa. Moltes preguntes, les preguntes de sola. Trampa total. A veure, no, bé. Bueno, jo crec que en el projecte ja ho sabeu perquè aquest és un projecte que va començar fa molts anys a través del Jaume Malendres. El Jaume Malendres era un dels meus, va ser un dels meus professors, després va ser un dels meus amics. Era un savi i una de les coses que deia aquest savi és una cosa tan senzilla com que sense espectadors no hi ha teatre. Vull dir, aquesta obvietat, diguéssim, que clar, és una cosa molt tonta, no? Tots ho sabem. Però aquesta obvietat, vista des del punt de vista de l'artista, no vista des del punt de vista de l'espectador, és molt significativa. És molt significativa en el sentit de dir, bé, de la mateixa manera que el que pensava el Jaume és, de la mateixa manera que els artistes s'han de formar, potser els espectadors també s'han de formar d'alguna manera. No? Com si això de fer d'espectador fos un ofici. No, no és ben bé un ofici. Però de la mateixa manera que ho tenim més fàcil, per exemple, amb la literatura, ho tenim més fàcil amb la música, ho tenim més fàcil amb moltes altres arts, en què veu malament algun contacte tenim en aquestes arts de l'escola. No? És a dir, alguna cosa sabem d'història de l'art, alguna cosa sabem de literatura. Bé, bueno, ara cada vegada menys, perquè a més la volen treure, vull dir que ja serà un desastre. O alguna cosa sabem de música, en canvi d'arts escèniques, de teatre, de dansa, de circ, totes aquestes coses, tenim molt poca possibilitat, quan ens estem formant normalment, amb l'educació normal, de saber-ne alguna cosa. El Jaume parlava de l'escola de l'espectador en dos sentits. Un primer sentit és cobrir aquest buit, és a dir, el buit de no tenir una informació prèvia moltes vegades per poder anar als espectacles, com tenim quan llegim una novel·la, per exemple, o com tenim quan anem a un bon restaurant. És a dir, clar, quan anem a un bon restaurant, com a mínim, tenim el saber que ens ha transmès la nostra mare, normalment. Pares, poc, però tenim, aquest saber el tenim. En canvi, del teatre no el tenim. Llavors, el tenim alguna gent, perquè potser ha fet teatre aficionat, ha fet tal, no sé què, però normalment no el té. Aquesta era una de les altres, una de les primeres raons per creure en un projecte com aquest. Una altra, molt important, era que amb un espectador, si nosaltres, artistes, tenim un espectador que és capaç d'opinar sobre les nostres coses, que és capaç de tenir un criteri clar sobre el que fem, ens ajuda molt. Ens ajuda molt a nosaltres, és a dir, ens ajuda molt tenir un espectador format. No? Un espectador que no deixi passar bou per bèstia grossa, que dèiem, un espectador que sigui capaç de tenir una crítica articulada sobre el que està veient i que a més de disfrutar-ho, diguéssim allò empíricament, a més de disfrutar-ho, de riure, de plorar, de passar-s'ho bé, de tenir totes aquestes, a més té la possibilitat de disfrutar-ho d'una altra manera, amb un saber una mica diferent. Això és molt important pel desenvolupament de les arts escèniques en general. És molt important perquè nosaltres també no tinguem aquesta resposta i el que cal, després de fer aquestes escoles dels espectadors, és articular canals perquè aquestes respostes ens arribin, perquè aquestes respostes les puguem treballar i comentar. Un altre dels aspectes pel que m'agrada l'escola dels espectadors per això, perquè finalment tenim l'oportunitat de contrastar coses amb la gent que ens ve a veure. I això és segurament el més important. Sabeu que nosaltres des del GREC fem unes quantes coses d'aquestes. Des que jo quan vaig a les biblioteques a explicar el programa, fins que tenim xats oberts i twitters oberts per tenir cada vegada un contacte més directe i més clar amb els espectadors. Aquesta era la primera part de la pregunta. L'altra era? No, ja està bé. Lligat amb això, un altre... Sí. El mes d'octubre, em sembla que era, o novembre, vam topar amb un editorial de la revista Arte, d'Artes Escèniques. Què? I deia una frase que m'agradaria que comentessis. Diu, les escoles d'espectadores que se han puesto desgraciadamente de moda son células de convencidos, de espectadores existentes que quieren saber algo más. No creen ni uno ni medio espectador nuevo. Deu ser que el Carles Gil ha anat a totes les escoles dels espectadors. Carles Gil és l'editor de la revista. No el conec, el conec sempre. El tinc identificat, no patiu. No, a veure, és mentida.
Sí, però les escoles dels espectadors jo crec que han creat molts espectadors nous. O sigui, d'una banda, i tot això, i a més hi ha una cosa molt important. Un espectador constant, és a dir, un espectador que va al teatre i que hi va normalment i que aconsegueix fer del teatre un hàbit, és una mica com, diguéssim, és una mica com un pol, com un vòrtex, com un pol d'atracció, diguéssim. No som nosaltres que generem espectadors, sou vosaltres que generem espectadors, i això és una cosa que heu de tenir molt clar. O sigui, nosaltres podem oferir les nostres coses, podem oferir els nostres espectacles, però qui realment genera el moviment són els espectadors. Nosaltres podem fer propaganda i poca cosa més, i sobretot podem fer bé els espectacles que hauria de ser la nostra feina. De vegades ens en sortim, de vegades no tant. Però qui realment genera espectadors són els espectadors. I això sí que ho hem de tenir molt clar. Llavors, qualsevol cosa que... És a dir, sou vosaltres que li dieu als vostres amics, a la vostra família, no sé què, vés a veure això que t'agradarà molt. Quan es genera aquest moviment, si som capaços, i sou capaços sobretot, de generar aquest moviment, és quan passen coses. I les escoles dels espectadors són un nucli perquè això passi. Són un nucli per crear un espectador actiu que recomana coses. Això és el més important. O sigui, el més important és tenir la capacitat i la confiança dels teus amics, del teu entorn, per quan tu els hi expliques una cosa i els hi recomanes una cosa, que la gent et digui, ostres, he anat a veure allò que em vas dir i em va agradar molt. Molt bé. O sigui, això passa amb tot. Ens recomanem, i torno, perdoneu la insistència, però és que em sembla molt clar, ens recomanem llibres. O sigui, nosaltres sempre tenim amics lectors que llegeixen més que nosaltres. Jo abans llegia molt, ara soc director del Grec. Llavors, tu ens recomanes un llibre i un amic que ja saps que llegeix molt i que saps que té criteris, si tu et recomano un llibre te'l llegiràs. O si més no, ho intentaràs. Ho dic per mi, no per tu. Si una persona et recomana un restaurant, un plat que ha sabut cuinar i que és fantàstic, intentaràs fer-lo. Si te'n fies d'aquella persona i saps que té un gust. Doncs el mateix passa amb els espectadors de teatre. Llavors, les escoles són importants per això. O els tallers dels espectadors són importants, entre altres coses, per això. Per generar un moviment entre els espectadors, que finalment sou els últims responsables de que vingui algú a veure'ns. O sigui que no, però no el trec, el Carles. Bueno, això que deies de recomanar, tu creus que a vegades tenim la sensació que costa recomanar, no?, als espectadors, això de comprometre's i dir-li a algú que mira, ara t'ha anat a veure això i t'ho recomano, no? I bueno, és una cosa que potser val 25 euros i... Però què recomanes, el preu o l'espectacle? No t'entenc això. Heu de ser valents amb això. Ara anava a dir mireu a mi, però no, no em mireu a mi, que jo soc una mica més suïcida que vosaltres. Però sí que realment, quan es recomana una cosa, es recomana... És el mateix, o sigui, és el mateix que recomanes una botiga. Si ens hem de treure tantes manies que tenim al cap, moltes vegades tenim moltes manies de que recomanar un espectacle és molt complicat, perquè la gent no sap si li agradarà, Bueno, tu quan li recomanes un restaurant a un col·lega teu, hi ha anat, i ha tingut mala sort que aquell dia li ha tocat un plat que no li ha agradat, quan el dia que et vegi et dirà, vaig anar al restaurant aquell que em vas dir, una merda, no? I llavors tu intentaràs convèncer-lo de que no. Bueno, és això que és important. És més important la conversa que es produeix. Mireu, el Wagensberg diu una cosa que a mi m'agrada molt, i diu que això de la cultura és com una conversa. És una conversa permanent, en la qual ningú té raó. I que la raó es va construint a mesura que parles l'un amb l'altre i a mesura que vas descobrint des del mateix moment en què parles que ets capaç de dir unes quantes coses, que si a més les dius amb sentit et poses molt content. I a mi em passa, jo quan dic una cosa amb sentit penso, hòstia, no? Hi ha com una mena de pujada de tot. Llavors, clar, aquesta conversa s'ha de produir. De vegades aquesta conversa és estupenda i tot va per la mar de bé i el que has explicat ha tingut una rebuda agradable i de vegades doncs, el que has explicat no ha agradat al veí. Però l'important no és això, l'important és la conversa, l'important és com intercanviem coses, l'important és com ens movem. Després que l'espectacle agradi més o menys, jo de vegades he recomanat coses a, no només amics meus, a tothom i tot això,
I de vegades, fins i tot amb això que us deia del Twitter, que tinc obert, una persona, ah, recomana'm un espectacle, he de veure això, que t'agradarà segur. I l'altre Twitter següent és, vaig anar a veure el que em vas recomanar i no em va agradar gens. Hòstia, perdona, saps? Vull dir que, sí, és igual, t'he equivocat, vés a veure una altra cosa que aquesta segur que t'agradarà. I llavors, a partir d'aquí, anem tirant. Jo crec que no ens ha de fer por recomanar si ens ha agradat una cosa, si ens ha agradat sincerament, i si llavors a l'altra persona que li has recomanat resulta que no li agrada, en parlem, que d'això es tracta. Vale, ara et faré unes quantes preguntes sobre la programació d'aquests anys que has estat i després algunes sobre la participació dels espectadors en aquesta programació i parlarem sobre això. Molt bé. Aquest és el teu quart any de director del festival. L'any que ve faràs l'últim, el cinquè. Mm. Quins objectius tenies i quin s'ha quedat pel camí? Sí, s'han quedat algun. De moment? Ara que ja porto 4 anys, ja podria dir que se m'han quedat poquets, diguéssim. Poquets, perquè, perdoneu, no he pagat el telèfon, però és que jo, senyor grec, el pobre Isaac. Isaac és el meu ajudant, diguéssim, el meu assistent en la direcció del grec, que ara mateix l'acabo de fondre amb un... ja està acostumat, també. Ho fa molt bé, eh? Estupendo. Llavors, em deies... Els objectius, a veure, teníem unes quantes coses. Una era fer un festival que cada vegada fos més obert al públic i més obert al art. Em deixeu 32 segons, Isaac? Estic aquí en la presentació de l'Escola de l'Espectador i m'estan sentint tots de l'Escola de l'Espectador. Perfecte, vale. Records de tots els espectadors a part de l'Isaac. Vale. Vinga, gràcies. Vinga, fins ara. Diria que fa, eh? Perdoneu, eh? Però ja veieu que això és tot un festival. Llavors, a part d'això, teníem aquest objectiu primer que era apropar-ho una mica més a tothom. O sigui, fer una programació oberta. Però això estava, es complementa, això, per això la programació hi ha coses de caires relativament diferents, però amb un camí molt clar. El camí molt clar és que el que jo volia que fos cada cop més popular, o el que vull que sigui cada cop més popular, són espectacles de molta qualitat. És a dir, jo penso que no està negat, no està negada la possibilitat de que tothom pugui veure gairebé de tot. Això moltes vegades hi ha gent que diu que no és possible perquè es pensen que hi ha espectacles que si no saps, si no ets una persona molt, molt, molt entrada en un món, entrada en un llenguatge, que saps molt de què van les coses, no les podràs disfrutar. No és veritat. O sigui, si tu ets una persona que tota la vida ha menjat botifarra amb mongetes i no ha menjat res més, i t'agrada molt la botifarra amb mongetes i ets capaç de distingir mongeta A de mongeta B de mongeta C i botifarra A de botifarra B de botifarra C, quan vas a un bon restaurant t'agrada. Has de ser molt, molt, molt negat perquè no t'agradi, eh? Però també hi ha gent de... però en el cas de les arts escèniques, en el cas de, sobretot de les més desconegudes, dels gèneres més desconeguts, jo sé positivament que pots anar a veure un espectacle d'aquestos i dels quals no estàs acostumat a veure que t'agradarà. Sobretot si està ben fet, si és bo, i descobriràs moltes coses, i descobriràs llenguatges que no havies vist mai, i descobriràs gent que fa coses que mai t'hauries pogut imaginar que faria. De la mateixa manera que no et podies imaginar que hi hauria un plat que era una escuma de músculs, no? Ara hi ha escumes de músculs i coses d'aquestes. T'agradarà més, t'agradarà menys, però descobriràs una textura diferent, descobriràs moltes coses. Penseu que tots els directors, coreògrafs, artistes de circ que fan espectacles, els fan sempre pensant en l'espectador i pensant en què agradi el màxim de gent possible. Això ho hem de tenir clar. Encara que el llenguatge sigui de vegades més complicat o de vegades menys complicat. Bé, aquest era un altre objectiu i és un altre objectiu que estem intentant portar endavant. El tercer era la internacionalització, és a dir, el fet de portar a Barcelona les millors companyies internacionals, o almenys els millors espectacles que fóssim capaços de trobar i que fóssim capaços de programar durant el mes de juliol, i aconseguir que les nostres companyies tinguessin un suport internacional, viatgessin a fora i el que fem nosaltres aquí es pogués veure a l'estranger. Aquest, diguéssim, crec que també l'hem aconseguit bastant, cada any més, però això és una feina a mitjà termini. I el quart era programar un festival en què
la major part dels espectacles parleixin de coses que ens interessin. O sigui, parleixin del nostre present, del que ens està passant, de si ens agrada més o si ens agrada més ser on som, de si ho entenem o no ho entenem. És a dir, parlar del present i parlar del que tenim al davant. Sembla que aquest també ho hem aconseguit. Què no hem aconseguit? Doncs no us ho diré, perquè si no ja no acabaríem. Us dic el que hem aconseguit. I el que no hem aconseguit, el que m'agradaria insistir, home, m'agradaria insistir encara més, en aquest, sobretot en aquesta primera part que us comentava, en trobar mecanismes cada vegada més útils, cada vegada més, més pràctics, cada vegada millors per fer possible aquest intercanvi, o sigui, per fer possible que aquestes coses que programem siguin cada cop més populars. I populars vull dir que tinguin més audiència. I si són més populars vol dir que alguna cosa haurem fet, diguéssim, durant, aquests anys. I de públic, les televisions? Sí, jo vull dir, anem creixent, cada any. A veure, el primer any va ser molt, molt, molt difícil, a part del canvi, recordeu que era l'any de... Bueno, que se'ls va acudir pujar l'IVA, se'ls va acudir totes aquelles coses, va haver una sèrie de mesures. Era l'any en què, me'n recordo que 20 dies abans de començar el festival va sortir una notícia que deia que Espanya sortiria de l'euro perquè no teníem diners per pagar res, era el moment de la crisi de la prima de risc, era el moment en què, un mes abans del festival, tothom va dir, bueno, els 4 duros que tinc els guardo a la butxaca. Per tota una sèrie de notícies era el moment més brutal de la crisi. I jo vaig pensar, molt bé, és un bon moment per arribar, És un moment fantàstic. I aquell any va partir una miqueta, però a partir del 13 vam començar a pujar, pujar, i cada any més, i aquest any més, i suposo que hi ha... També els canvis generen això, vull dir, hi havia una dinàmica del grec, jo la vaig canviar, o amb el meu equip la vam intentar canviar, la vam intentar fer diferent, doncs sempre hi ha un any de, una mica de ball. Entre totes aquestes fantàstiques notícies que es van produir i el canvi normal, i el que es pot produir en un canvi normal, doncs el primer any van patir una davallada d'espectadors del 10%, aproximadament, 10-12%. Cosa que vam recuperar l'any següent, i a partir del 14 ja vam començar a créixer, i el 15... Si tot va com fins ara, anirem molt bé. Esperem aguantar fins a final de mes, ja us ho diré. Això... Però bé, sí. De què diries que va el grec 2015? Perquè jo recordo una conversa que no sé si... sembla que va ser al DICUB, al teu despatx, que deies el grec del 2014 va d'economia, però jo això no ho puc dir perquè no ho vindria cap entrada. Puc dir, correcte. Perquè... El grec d'aquest any no sé si dir-ho tampoc, però no tindrem cap entrada. Però per què no? Aquest any va d'una altra cosa. Aquest any va d'una altra cosa. Normalment quan fem aquesta, o sigui, quan faig la programació, esclar, no tinc una idea i la poso i ja està. No? O sigui, que és un diàleg entre què estan produint les companyies, o sigui, quines propostes m'arriben, què vaig a veure pel món i de què va, no? I la voluntat, diguéssim, de parlar d'unes determinades coses. No? O sigui, és aquest compromís entre tres coses. No? Llavors, aquest any, clar, passava una cosa bastant curiosa. La cosa que passava és que molts espectacles que vaig trobar i que m'anaven arribant propostes, passava una cosa bastant similar tant aquí com a l'estranger, que era una mica la voluntat d'entendre, d'analitzar, de parlar del passat més recent per entendre com som ara i què ens està passant. I aquest any va una mica d'això. Li va una mica, veureu molts espectacles, trobareu, per exemple, l'Avant Marxa del Platel, que és un homenatge a les associacions musicals, però que en realitat està parlant de com s'han construït aquestes associacions, de què significa aquesta voluntat de la gent d'ajuntar-se per fer coses, per arribar a explicar al músic actualment, el protagonista, de dir, bueno, on soc, per què he fet tot això i com ho he fet. Trobareu, jo què sé, La Ressentida, per exemple, que analitza el passat recent de Xile, la història d'Allende i tal. Trobareu Bluff, que aquest està una mica més en el present, però retrotrau també una mica en el passat per intentar entendre com les empreses funcionen avui en dia. Trobareu el Milo Rau, per exemple, de Civil Wars, que és un espectacle que també fa una mica el mateix, vull dir que parla de la biografia de 4 o 5 persones, per entendre per què hi ha gent avui en dia a Europa que té comportaments estranys del tipus vaig apuntar-me a la jihad i no em vaig a lluitar a Síria. I així n'hi ha uns quants. Trobareu, per exemple, la Neus Català, o sigui,
com estudiem o com repassem la biografia de la Neus Català per entendre en quin punt estem ara en aquesta possible o no possible revolta que s'està organitzant. Pens on You, un altre espectacle que analitza una mica el passat, en el passat més recent, en el sentit de la... Bueno, segueix la biografia d'uns estudiants, sobretot un d'ells, del You, que va participar en la revolta de la plaça de Tiananmen, a Xina, i se li va ocórrer tirar uns ous plens de pintura, un retrat de Mao. No? Llavors això, clar, va generar pobres, només per tirar aquella pintura van acabar a la presó, 17 anys de presó, no sé què. També, quina és la posició que tenim ara? Bueno, aquest és un dels films, diguéssim, que tenim aquest any en el festival. Evidentment, després hi ha coses que no tenen res a veure amb això, perquè bueno, el festival és molt gran, són 122 espectacles, i jo tampoc crec que hi hagi d'haver només una línia temàtica, però sí que hi ha d'haver un aire, una cosa que respira, i aquest any és aquest. Quins són els teus festivals de referència internacionals i quins són els llocs on creus que passen coses interessants? Perquè... Jo vaig molt, mira, recentment el que més m'ha interessat és el Festival de Teatre Polític d'Alemanya, que és un festival itinerant, del qual hem portat el Milo Rau, per exemple, aquest de Civil Wars. M'interessen molt dos festivals que es fan a Montreal, a Canadà, perquè estan treballant coses, un es diu Transamèric, que és un festival que està molt bé, on es presenten coses que són molt properes a nosaltres i que és un festival internacional, o sigui, no només hi ha coses canadenques, hi ha coses de tot el món, i després hi ha Cinars, que és un altre festival canadenc, també a Montreal, on hi ha una mica de tot, espectacles de tot el món, i evidentment després hi ha els grans festivals europeus, que actualment no són els que tots ens pensem, eh? O sigui, actualment els grans festivals europeus no són Avinyó, ara estic parlant des del punt de vista més artístic, eh? O sigui, des del punt de vista de gent i de popularitat i tot això, sí que ho són. Avinyó i Edimburg són els grans festivals europeus. Hi ha el Fringe, que és el Fringe d'Edimburg, és allò, però hi ha tres festivals actualment que penso que són tant o més importants, quatre en diré, que són Roma Europa, és un festival que es fa, com el seu propi nom indica, Roma, fantàstic, és un festival d'últimes tendències, aquest potser és el més agosarat de tots. Després hi ha el Festpochen de Viena, que també és un gran festival, un festival belga que és, es diu Kunsten des Arts, o sigui, art, festival d'art, amb les dues llengües, i el Holland Festival. I llavors, si algú vol viatjar a un lloc fantàstic per descobrir un festival molt bonic, que és en vagi a Polònia, a Poznan, on es fa el Malta Festival, que és també un festival molt bonic. Aquests són els d'allò. I sorprenent, el festival que més m'ha sorprès, per tot, pel món, per la manera de fer, per les companyies que s'hi presenten, i que són tan particulars com els koalas, és el Festival de Brisbane. Hi ha dos grans festivals a Austràlia, que són el Festival de Brisbane i el Festival de Melbourne, Melbourne Adelaide. Allà, si voleu, teniu ganes de fer un viatge molt llarg i molt pesat, podeu anar a un d'aquests dos festivals. Són ara mateix les referències, però ja us dic, els quatre europeus que us deia, a Montreal, i després, bueno, com podeu comprendre, jo faig un fart d'agafar avions en amunt i avall, intentar descobrir coses, intentar trobar companyies, com vaig trobar aquesta xilena, això vol dir que vaig anar a Xile. A Santiago hi ha un festival molt important, hi ha dos festivals molt importants del Con Sud, diguéssim, que són el FIBA, el Festival Internacional de Buenos Aires, i el Santiago a Mil, que és el festival de Xile, que ara estan molt contents perquè ho han guanyat. Una altra cosa, canviant de tema, però sempre la programació, aquest any, al Grec 2015, hi ha tres espectacles de circ. Això què vol dir? Que el circ està en hores baixes o què passa? No, per què està en hores baixes? Bueno, l'any passat n'hi havia més. Però cada any no pot ser igual. A veure, no, això vol dir que hem invertit més en circ. No em miris rato, eh? No. Hem invertit més en circ. Què passa? Que en lloc de programar, el que hem fet és produir. Jo penso que el que necessita el circ ara mateix, més que anar exhibint i tot això per part del festival, necessitava un impuls fort, un impuls en la producció, i de fet no hi ha tres espectacles només, perquè hi ha...
Sabeu que jo insisteixo molt en els gèneres híbrids, o sigui, en parlar d'espectacles que barregen coses. Hi ha un espectacle que no és de circ, però que segurament el millor artista de circ que passarà per Barcelona aquest any està en un espectacle que no té res a veure amb el circ. Bueno, sí que hi té. És un espectacle que es diu Ninette Inferno, és un espectacle en el que estrenarem una composició per orquestra sinfònica, també és una cosa que no es fa habitualment, amb l'OBC, i que hi ha dos artistes que hi participen al marge del compositor, que són el Pascal Gregory, que és el... Pascal Gregory és el que era el gran actor de Patrice Chéreau, el gran protagonista del Chéreau, un actor francès fantàstic, que està acompanyat per, el, segurament avui en dia, el millor artista de circ francès, que és un senyor que es diu Madeleine Bons. Vull dir que veus, aquest seria un quart espectacle de circ, que com que és un híbrid, no podem posar el circ. I en el cas d'això, el que fem és participar en dues produccions grosses de circ, una és Pals, que és el que s'està fent aquí a la sala Ovidi Montllor, que van estrenar ahir, que per cert, la platea es va posar tots drets, o sigui que fantàstic, deu ser que està molt bé, jo ho vaig veure abans d'ahir. Està bé, per tant, però ahir va ser un èxit bastant important. I aquesta és una producció també, a més, molt, molt particular, perquè és una producció que fem amb un altre gran festival argentí, que és el Polo Circo, Festival Internacional de Circ de Buenos Aires, i hem fet una coproducció conjuntament. Aquest espectacle ja s'ha vist a São Paulo, ara ve aquí a Barcelona, i just després de Barcelona torna al Brasil, a fer una gira pel Brasil, i després se'n va a Ecuador, i després se'n va a Venezuela. Vull dir que hem fet feina amb el circ, molta. I després tindrem el Fuga i el Ixi, que ja ho sabeu, l'Ixi evidentment no és una producció nostra. Aquest no us el perdeu, eh? Us ho dic, no em falli ningú, perquè és un espectacle fantàstic. I Fuga és un espectacle que fem amb el Biel Jordà de Res de Res, una companyia mallorquina, que són fantàstics. És a dir, que és una estrena, no he vist res encara, bueno, he vist quatre imatges de vídeo que m'han passat, però vaja, espero que... A mi m'agrada molt el que fan. Són una gent amb una delicadesa, amb una qualitat poètica important. Espero que sigui molt bé l'espectacle. Quina creus que és la programació que hem de fer als teatres o als festivals públics? Teatres no m'hi posaré, perquè són amics meus, però, però els festivals sí que ho tinc clar. O sigui, sé que la nostra feina és obrir, bàsicament és obrir camí, que per això són festivals, o sigui, i són públics. No depenem només de... Nosaltres no depenem només de la taquilla, no depenem només de fer uns ingressos perquè tenim una companyia durant un mes al teatre, i mantenir això és molt difícil, ja ho sabem. Llavors nosaltres en aquest sentit tenim un marge de llibertat una mica diferent. I això ens permet, o ens hauria de permetre, ser una mica la punta de llança que va ensenyant coses que potser si les fas quatre dies poden ser un èxit, però que saps que és difícil programar-les més temps perquè potser no hi ha tanta gent que li interessin aquestes coses. No? En canvi en un festival, clar, nosaltres fem una cosa quatre dies, l'omplim quatre dies, ho ha vist molta gent i mireu, us posaré l'exemple de Peeping Tom, que és una companyia que vam portar fa 3 anys pensant, bueno, a veure què passa, a mi m'agradava molt, portàvem un espectacle que es deia 32 arribant de Brandon, que vam fer el lliure, i de fet el primer dia una companyia més o menys desconeguda, va ser fantàstic, eh? Perquè el primer dia, bueno, allà al lliure teníem com una mica més de mitja sala, potser si vam caben 700, normalment al lliure potser érem 500 o 500, o si no arribàvem, no havíem fet. Jo pensava, una pena. Bueno, aquests 500 que hi havia el primer dia els va agradar tant que van començar, bueno, allò que dèiem abans, van començar a pum, escriure. I a més, havia vingut la Gemma Ruiz de TV3 i a la nit mateix va fer una mena de cosa ditiràmbica i tal. Clar, que l'endemà havíem exaurit totes les localitats en 24 hores. Una companyia desconeguda que portava una cosa molt particular, molt especial. L'any passat van tornar i van fer una coproducció amb ells i, clar, la gent va exaurir les localitats una altra vegada. I aquest any els tornem a programar i suposo que tindrem problemes per encabir tothom que vindrà a veure. Això és el que ha de fer un festival, o sigui, agafar i trobar d'aquelles coses més agosarades i més d'allò, les que realment tenen una connexió amb la gent i anar-ho treballant fins que arribem a... És això.
Llavors, el que no podem fer nosaltres és fer, que hi hem fet també, perquè el festival, ja us deia, és molt gran, i tot això, hi ha algunes coses, per exemple, que explotem durant un mes al llarg de tot el festival, que gairebé és una programació regular, com la que es fa a qualsevol sala, i llavors aquí segurament hem de jugar una mica més, o sigui, hem de ser una mica més, ens hem de semblar una mica més el que es pot veure en temporada. Però en el cas de les coses més purament de festival, això és un públic, per arriscar una mica. Les últimes preguntes que et vull fer és, van sobre la participació dels espectadors en la programació i com, què en penses d'això. Aquest any heu fet un... hi ha dos propostes o tres de música que han estat escollides per votació popular durant el temps fins a arribar al festival. No? En què ha consistit exactament aquesta experiència i quina valoració? És una experiència molt maca que va començar a Concert. Concert és un promotor de música. Va començar una experiència en una pàgina web, amb un full web, diguéssim, de proposar a la gent tota una sèrie de possibles artistes a programar i la gent va votant i va dient, doncs aquest m'agrada, aquest també m'agrada. No? I pom, pom, així fins que té un coixí d'espectador suficient. I això de pensar que és una maniobra privada, en el cas, quan fa normalment, quan fa molt grec, és una mica diferent. Té un coixí d'espectadors que estan interessats concretament en aquell artista, llavors com el programa, és a dir, que d'alguna manera és l'espectador amb els seus vots el que decideix que es programi o no es programi aquell artista. Això ha passat aquest any amb dues coses. Nosaltres això ho vam obrir com a prova pilot l'any passat amb un concert, va anar molt bé, aquest any n'hem fet dos. Són dos concerts que es programen en el grec per votació. I no sé, l'any que ve veurem, a veure, depèn de com vagi aquest, doncs en farem més o menys. Quina diferència hi ha respecte a això, per exemple, amb la dansa o el teatre o d'allò? Hi ha un problema sobretot de canals d'informació. És a dir, nosaltres, la música, tots hi tenim un accés molt fàcil. Només que entrem a l'Spotify i sentim un músic que volem i sabem si ens agrada o no ens agrada. I a més el sentim en el mateix format que estem habituats a sentir-lo, és a dir, a través dels cascos. I llavors podem decidir, home, el vull veure en directe o no el vull veure en directe. Això en el cas del teatre o la dansa és més difícil, o del circ, és més difícil per diverses raons. Una, la primera és per l'accés a la informació. És a dir, normalment no hi ha accés a la informació, no hi ha accés a la informació del que fan les companyies de dansa o que fan les companyies d'allò. Segona, l'audiència de música es basa fonamentalment en la reproducció. És a dir, es basa en que tu sents una cançó i la vols tornar a sentir. Això és una qüestió de la música, és una cosa pròpia de la música. Aquest sistema, aquesta recepció reproductiva, diguéssim, tu agafes la música, te la poses una vegada, una altra vegada, una altra vegada, una altra vegada, té un nivell d'atenció diferent del que té l'espectacle. Clar, si tu vas a veure un espectacle de teatre i abans de veure'l ja l'has vist, és a dir, si abans de veure'l ja has vist totes les sorpreses que et pot deparar aquell espectacle, estranyament el tornaràs a veure. És com una pel·lícula. No? O sigui, tu una pel·lícula veus, hòstia, anem a veure aquella pel·lícula, ens agrada molt, va, anem-hi, sí, anem-hi. I la vas a veure, no? És molt difícil que l'endemà la tornis a veure. O sigui, en tot cas, la tornaràs a veure al cap de 6 anys, com l'altre dia, que no sé si era BTV, feien El Padrino, jo feia molts anys que no ho veia, i em vaig quedar enganxat de la pel·lícula una altra vegada, sense cap mena de problema. Però clar, no la veuré, diguéssim. Aquests són problemes que s'han de resoldre, aquests dos, sobretot, són qüestions que s'han de resoldre en funció de saber com podem articular un sistema que ens permeti al públic votar. Clar, una de les maneres és, que he estat durant toms, perquè a mi m'agradaria fer. He estat durant toms més per companyies i per coses que no pas per espectacles. És a dir, una manera possible de dir, d'aquesta bateria de companyies, quines companyies, quines t'agradaria veure? Independentment de l'espectacle que sigui. És a dir, independentment de, per exemple, si jo dic, Xic Bajau, a qui li agradaria veure? A mi, tal, tal. Això què treu també? Treu que una part del programa segurament es podria articular d'una manera més participativa, però hi ha una part del programa que no es podria fer d'una manera més participativa. Per què? Perquè hauríeu de venir tots amb mi de viatge. No tinc calent per pagar.
És a dir, hi ha coses que es poden fer, crec, a nivell d'explotar el coneixement que tothom té de les arts escèniques, i unes altres que s'han de programar explotant algú que treballa només per portar-vos coses que, si no, no podríeu descobrir d'una altra manera. Trobar aquest equilibri em sembla que és el que hem d'anar fent en el futur. I aquí, vaig pensant, però penso, em passa això, no? Diu, si ho fas d'aquesta manera, què passarà? Però probablement l'any que ve, que és el 40è aniversari, tindreu alguna sorpresa al respecte. Ja comença a estar pensat això. Estem pensant en una manera d'articular un web, de fer que els espectadors puguin veure fragments d'espectacles de diverses companyies, perquè puguin triar, perquè dir, no, aquest m'interessa més, aquest m'interessa més, i a veure què, a veure què passa. Però ja us ho dic, té aquesta cosa, i té sobretot aquest problema, que és el que no sé si vosaltres em podeu ajudar a resoldre, o no sé com resoldre, que és aquest de la repetició. És a dir, clar, jo, com podeu comprendre, sóc una persona tant com a director de teatre, com a programador de teatre, sóc una mica obsessiu, o sigui, jo puc veure un espectacle 4 vegades i no em passa res. I continuo viu i bé, normal. Però, clar, no és el mateix, saps? No és el mateix quan ets una mena d'espectador o quan ets una mena de professional que has de veure aquestes coses i d'allò. Com quan hi ha aquest equilibri entre... triem però no matem la sorpresa, saps? O sigui, com ho fem això? I aquí és on estem treballant i on estem intentant articular alguna cosa que ho permeti. Et sembla si aquest tipus d'experiències sembla que posen en risc la figura del programador professional? Jo crec que no. Quins límits o riscos té això? Jo crec que no. Mira, hi ha diverses coses. Segurament canvia la manera de fer algunes coses. Això que et deia, no? Vas contestar una mica amb això. O sigui, hi ha una part que es pot fer així i una part que no. Hi ha una part que es pot programar a gust, diguéssim, per votació, i una part que no. Però també pensa que, per exemple, quan nosaltres fem... posàvem aquesta experiència de concert, o sigui, deien, vinga, posem grups de música, clar, tampoc poses tots els grups de música del món. És a dir, el que poses a votació és una llista determinada, i l'espectador tria dintre d'una llista determinada, que lògicament aquesta llista ha d'estar d'acord una mica amb els objectius del festival, amb el que pretén ser i tot això, és una llista àmplia. Però és una llista, per exemple, en el cas de teatre o de dansa, l'altre dia, en una entrevista em preguntaven i què és el que no has programat? O sigui, quantes coses t'has deixat de programar? I dic, no acabaré. O sigui, si et dic tot el que m'he deixat per programar, és que és com 10 vegades més del que he programat. Llavors, clar, partint d'aquesta base, partint de que tu com a programador o com a director artístic busques una coherència, busques no sé què, clar, el que ofereixes a la votació no és a dir... Digue'm qui vols que vingui, perquè clar, llavors tindria un vot cada companyia de teatre del món o un vot cada artista. Has de plantejar una cosa mínimament controlada. I mínimament controlada vol dir que per fer una programació de 2 concerts nosaltres vam posar, em sembla que eren 35 artistes a votació, però programar-ne 2. Vol dir que el marge de llibertat és molt gran. Jo penso que s'ha d'anar articulant això d'aquesta manera. Penso que és molt important escoltar què té ganes de veure la gent, i al mateix temps és important que això es faci d'una manera controlada, no? Que no sigui allò, no, jo vull veure això, jo vull veure allò, clar, això sigui impossible, i acabaries tornant la figura del programador convencional. Però bueno, això jo crec que són camins que s'han d'explorar, que són camins que ara són possibles perquè pots fer arribar a la gent, diguéssim, la informació necessària, que tens la manera de fer-la arribar, i anirem. I... A veure, com... O sigui, jo sóc espectador, no? Però... Hi vaig estar al teatre, però... Si m'haguessin de dir, posa't a programar, no sabria com posar-m'hi. O sigui, aquests mecanismes... com anar més enllà amb el m'agrada la proposta o no m'agrada, no? Sí, clar. És una mica això. És que això és molt complicat. O sigui, quan... També hem de pensar una cosa, o sigui, jo penso que... Hi ha una part que, evidentment, has de poder saber què busquem entre tots. Vull dir, ho has de poder saber, ho has de poder tastar. Jo per això em veureu molt a les cues dels teatres, és una cosa que faig com es feia abans, o sigui, com es feia fa molts anys. O sigui, abans els directors dels teatres estaven sempre al teatre. I quan sortia la gent o entrava la gent, estaven allà i anaven parlant amb la gent i escoltaven què deien i parlaven amb ells i hi havia un tracte una mica més. Això s'ha perdut una mica ara,
Però jo en el festival intento recuperar-ho, per això molts dies em veureu a les cues, em veureu aquí al davant, em veureu no sé on, i em veureu parlant amb tothom per intentar saber coses. O sigui, l'única manera és sentir què diu la gent, o sigui, és que si no, és impossible. També tinc espies, eh? Que són, ja ho dic. O sigui, tenim infiltrat amb les cues que van escoltant què passa i van preguntant a la gent què passa. De tota manera, hi ha una cosa que no... Mireu, amb això de la cultura hi ha una cosa per mi molt important. O sigui, de la mateixa manera que no deixaries un quiròfan en mans d'una associació de malalts, no? Perdoneu la comparació, no sóc d'aquesta, me n'hagués pogut sortir un altre. Saps? O sigui, oi que no? Voldries que hi hagués un metge, bàsicament. Tu quan vas a operar-te dius, on és el metge? Aquest senyor que figura que ha estudiat per fer aquestes coses i que en sap. I la gestió de l'hospital, doncs, si la porta un metge, millor. No? Algú que sap de què van les coses i, vale, i que no confon allò a la cambra del suero amb una canyeria. Eh? Doncs amb la cultura passa el mateix. O sigui, una cultura també és tan important com un hospital. És a dir, hi ha gent que s'ha format per fer aquestes coses, que intenta treballar, que intenta professionalitzar-se en la cultura, sigui com a artista, sigui en el món de la gestió de la cultura, sigui una sèrie de coses. Jo penso que s'ha de buscar que cada vegada aquesta gent estigui més ben formada, però una part d'aquesta formació ha d'incloure el saber com escoltar el públic i què és el que demana. Ara bé, això, posem-hi metges, no hi posem el primer que passa pel carrer, perquè a més amb la cultura ja ens passa això, i ens passa molt, sobretot aquí, sobretot al sud, que tots en sabem de seguida. És una cosa que no es necessita gaires títols, diguéssim, no? Que no es necessita... No hi ha col·legi professional, no hi ha tota una sèrie de coses. Clar, si tu vols fer una casa i no ets arquitecte, tothom et vindrà i et dirà, no, mira, escolti, ja busco un arquitecte que ho faci, no? En el cas de la cultura això és més complicat, sobretot perquè hi ha una manca de reconeixement dels professionals de la cultura, de com s'ha de portar això, etc. I aquesta és una de les moltes coses que s'haurien d'endreçar. I amb això, Ramon, per exemple, ara que diguéssim en el terreny polític hi ha com tanta entrada de no professionals, tu creus que amb això hi ha alguna...? És un altre dels temes preocupants. És a dir, per una banda, jo crec... A veure, és que són dues coses diferents, eh? I hi ha una manera de garantir el funcionament d'un sistema, diguéssim, que és que hi ha una sèrie de gent que s'encarreguen de fer-lo funcionar. Diguéssim que això és l'administració pública, això és el funcionariat, això és, doncs, la gent que, els gerents, el tal, no sé què, no sé quant, però tota una sèrie de gent que, a més, s'han preparat per fer això, i que malgrat la mala premsa que tenen, per la meva experiència, jo en conec molts que estan molt ben preparats i són molt capaços de fer-ho. Després hi ha unes decisions que són polítiques. Vull dir que el problema és quan aquests dos estaments es barregen massa. Val? O sigui, és a dir, el polític el que ha de fer és intentar, segons les seves idees, crec jo, mirar de si les lleis serveixen pel que volen, si no, si s'han de canviar, però això són legislatius. I això sí, aquí tens una col·lecció d'advocats, tens una col·lecció de tal, tens una col·lecció del que sigui. Això, de tota manera, no es pot fer ni desconnectat dels mons professionals ni desconnectat del món administratiu funcionarial. Perquè si l'únic que fas és intentar imposar les teves idees sense saber com funcionen les coses, llavors pots tenir molts problemes. Pots tenir molts problemes no perquè la gent se't reboti ni res, sinó simplement perquè potser acabaràs implementant coses que ja s'han provat i tu no ho saps i no han funcionat, acabaràs implementant coses que poden funcionar, però que potser abans de fer-les s'ha de recórrer un camí i s'han de reestructurar coses, i ojalà sigui així. És a dir, jo penso que hi ha moltes coses que s'han de canviar, penso que el govern nou que entra, penso que són gent amb unes idees que podien funcionar, que poden funcionar molt bé, i penso que al mateix temps han de tenir prou paciència com per canviar-les sòlidament. I no per canviar-les només a cop de decret, perquè si no llavors tinc un problema. En la cultura passaria una mica el mateix. És a dir, què hem de fer? Però que dic, escoltar, sí. Escoltar el pols de les coses, sí. Gestionar-les s'ha de fer professionalment. No es pot fer, no es pot improvisar cada 5 minuts el que vols fer, perquè si no és una mica problemàtic. Llavors, com ho fem això?
No en tinc ni idea. Sí. La qüestió seria provar-ho. Val? I això és el que m'agrada de la situació que està passant ara, que hi ha moltes coses per provar, que hi ha moltes coses per engegar i que simplement hem de ser prou sensats per fer-ho bé, perquè si no... Vull dir que és això, eh? Ara, a mi ja m'agradaria, ja m'agradaria. A veure si és veritat, vull dir, a veure si realment surten coses que paguen la pena i coses que fan que tot sigui una mica més... Tal com ho diuen, no? Vull dir que a mi ja m'agrada això, que les coses siguin una mica més clares, una mica més obertes, una mica més participatives, una mica fantàstic. Però ara trobem els canals per fer-ho, els mecanismes per fer-ho, i... Home, jo trobo que... jo penso que es trobaran. Tampoc és tan difícil. Vull dir que... A veure... D'aquí un any us ho direm. En parlem. D'aquí un any, si torneu, en tornarem a parlar. A veure si hem trobat el camí o t'hem igual acabat o com estem, no? Perquè no és fàcil, tot això. Ja ho sabem. Però clar, però és diguéssim, en la nova ubicació de l'Ajuntament on han col·locat cultura, no? Ja marca molt una línia, no? Que està dintre del que és participació dels ciutadans, no? Sí. Ja marca molt les intencions. Però jo crec que és això. Que veurem. Però a mi no em fa gaire cosa. A mi l'únic que em preocupa d'això, del fet, per exemple, que no hi hagi regidoria de cultura, és una cosa molt tonta. El que em preocupa és una cosa molt tonta, depèn de com t'ho miris. I és que en les reunions de govern no hi haurà ningú del món de la cultura. Això és l'únic que em preocupa. És a dir, que quan hi hagi una reunió a l'Ajuntament per decidir temes importants, no hi haurà ningú del món de la cultura dret a vot. Això és l'únic que em preocupa. Ja estaria bé que hi hagués algú del món de la cultura amb dret a vot, però no hi haurà ningú. Tant és, o sigui, fa uns quants anys amb l'Ajuntament Socialista també va haver una època que no hi havia regidor de cultura, que depenia d'una tenència d'alcaldia i després hi havia un comissionat que en aquell moment era el Martí. Jordi Martí. I bueno, tampoc no va passar res, o sigui que la cultura va continuar funcionant normalment. De tota manera, en un temps en què això de la cultura costa de prestigiar, costa de tirar endavant i tot això, ara tenim molts governs que diuen que no paga la pena llegir si saps posar un totxo damunt d'un altre. Això és el que diu el govern de Madrid. Així expressat una mica a la bèstia, però és això. Llavors, clar, sí que és preocupant que no tinguem un impuls una mica més gran i un reconeixement una mica més gran. Va, el tindrem. No ho sé, no ens atrevem. O sigui, també una d'altres de les coses que passen aquests dies que a mi tothom em pregunta, bueno, però què saps de l'Ajuntament? Què passarà? Dic, no sé res. I no t'agobia això? Dic, no. Tranquils, deixeu-vos que arribin, facin el que hagin de fer, que prenguin les mesures que hagin de prendre, que s'organitzin una mica bé. Jo sempre dic el mateix, dic, prefereixo que tardin una mica més, però que les decisions siguin bones, que no pas que anem prenent decisions perquè ens van punxant i es van exigint i prenem decisions de pressa i corrent, si no cal. Aquí ve el que dèiem abans, no patiu, el grec es farà igual. Si hi hagi govern o no hi hagi govern, nosaltres sabem el que hem de fer i ja ho fem. És a dir, no passa res, no es morirà ningú perquè tardem 10 dies més en saber qui es farà no sé què i qui farà no sé quantos. Per això hi ha els professionals, per això hi ha la gent que s'encarrega de fer les coses, perquè finalment, doncs, bueno, tinguin aquest punt, sigui qui mani, tingui aquest punt de seguretat de que, malgrat tardi més o menys en prendre les decisions, les coses s'han fet. No. Per això et dic, estàs nerviós? No. Et preocupa? No. Em preocuparà més endavant, quan si el que em diuen no m'agrada, llavors sí que em preocuparà. O hauré de treballar d'una altra manera, o hauré de fer el que sigui, o si, bueno, si això penso que no es va per al festival, o no es va per no sé què, llavors sí, em preocuparé. Però mentre no tingui a les mans una proposta clara, o no n'haguem parlat, o no haguem discutit, o no haguem d'allò, no, que vagin fent, que facin el seu camí. No? Sí, sí, és un procés de... L'assumpció és una cosa molt nova, segurament cal adaptar-se a una realitat, però no ho veurem. Anirem fent. Jo tinc l'esperança que anirem fent i bé. Cap dels tres tenim rellotges, però em sembla que són dos quarts. I sí? I jo faig tard. I és de... Diguem que ho deixàvem aquí, no? Sí. Perquè tu tenies... Perdoneu, és que m'he d'anar corrent al jamboré.
que tinc un concert a punt de començar. Socorro! Bueno, bueno, doncs, Ramon, gràcies un altre any per ser aquí amb nosaltres i estar a la primera sessió del taller, t'ho agraïm molt, perquè bueno, sembla que sempre ens vas acompanyant i... Ja ens anirem veient aquests dies, no patiu. Ja ens anirem trobant, uns altres, fent visites. Espero que us ho passeu molt bé, que vagi molt bé. Si ho trobeu fantàstic, els hi dieu. Si m'ho dieu a mi, també us ho agrairé. I suposo que anirà molt bé. No? Vinga. Bueno, merci, eh? Gràcies.